Empat a dos del Club Futbol Sala Molins 99 contra el Gràcia en un partit que, amb una mica més d'encert de cara a porteria, hauria guanyat. Els entrenats per Chema Redondo van disposar de diverses oportunitats de gol i van ser superiors a un dels equips capdavanters de la tercera nacional. Tot i això, no van poder guanyar. Van ser els visitants els que es van avançar en el marcador gràcies a un gol de Cerqueira. Després del gol del Gràcia, van arribar els moments més complicats pel Molins, fins que en una gran acció, Àlex Sánchez Zajo va empatar el maig. S'arribava a la mitja part amb empat a 1 i el Molins recuperant-se d'un cop dur com havia estat el gol en contra. A la segona part van arribar més ocasions pel Molins 99. Els locals dominaven la situació. Fruit d'aquest domini es van avançar gràcies a un gol d'Adrià Gutiérrez. Els visitants, que van necessitar menys oportunitats per fer els mateixos gols, van empatar gràcies al segon gol de Cerqueira. En el tram final del partit, el Molins va tornar a crear perill i fins i tot va disposar d'un doble penal, però no es va definir de cara a porteria. El Molins 99 acaba l'any tercer per la cua, però a només 6 punts del quart. I és que la tercera nacional de futbol sala és, enguany, tot un polvorí.